Ya. ¡Ey! ¿Sentiu que la música era més animada? ¡Ey! ¿Tenen ganes de festa? Crec que els nens de 7 tenen moltes ganes de ballar. Us presentem la cançó Voldríem passar un Nadal com cal. Yeah.
Ja. Quin avorriment. Quin silenci. Espera un moment. No sentiu alguna cosa? Sí, sembla una melodia bonica. Ara són els nens i nenes de quart. Cantant la cançó sense tu. Exacte.